Tradueix del castellà al català. Som-hi. La primera, el que som nosaltres. Xulo. Xuleta. No. No? Fatxenda. Sí! O Presumit, presumptuós... no. fanfarró. Fanfarronada. Molt bé. La segona, estribillo. La tornada. Molt bé! Home, fàcil. Aquesta és tan fàcil com sembla, o què? És facilíssima. Sí. Però jo diria... Tu dius l'estribillo, jo diria d'antes, diria l'estribillo. Sempre ha acabat amb 1. Però la tornada... Tampoc ets tan gran, no? No, però, bueno... Calla, jo no ho diguis. Tonteria. Ximpleria. Molt bé! Sí, senyor. O simplesa o beneiteria. Beneiteria m'agrada, eh? És bona, eh? Cadera. A la cadira no és la cintura, No. no és la pelvis, No. els malucs. Sí! Ah, veus? I la última, aviso que aquesta és molt i molt xunga, trillizo. Trinador. Què? Un trinador. No en tinc ni idea. No en tinc ni idea, Trigèmin, Marc. Trigèmin, tens tota la raó del món.